Montcada ha viscut una vesprada molt especial amb la celebració del Misteri del Nadal, un Belén vivent que ha sigut tot un èxit de públic. El recinte del Misteri de la Passió s'ha omplit completament per a gaudir d'esta representació nadalenca que ja es consolida com una cita imprescindible del Nadal al municipi. Bueno, esta és la tercera edició i la veritat és que tots els anys l'hem viscut amb moltíssima intensitat i este any, com hem dut moltíssimes novetats, pareix que encara més, junt amb la Unió Musical que han col·laborat amb nosaltres, i la veritat és que molt bé, i la veritat és que l'acceptació de la gent ha sigut increïble. Veïns i visitants han acompanyat els patges reials en el seu recorregut, han participat en l'entrega de cartes i han seguit amb emoció l'escenificació del naixement de Jesús, interpretada per actors aficionats, tots ells ciutadans de Montcada i membres de l'Associació del Misteri de la Passió. M'ha encantat. La veritat és que la representació és magnífica, els diàlegs també, estem encantats, amb tots i cadascun d'ells. Sembla que la representació del Misteri de Nadal està arribant al mateix nivell, no? que el Misteri de la Passió de Montcada. Entre els protagonistes del Belén vivent, l'emoció i els nervis s'han barrejat amb la satisfacció de veure el recinte completament ple. Encara que ja són 3 anys el que estem representant el Belén, encara així te fiques nerviós perquè tot estiga perfecte, perquè no se t'olvide ningú detall, per cuidar totes les xicotetes coses. Ha sigut molt emocionant i també molt de nervi. Que sí, és un orgull el veure tantes caires plenes i inclús gent de peu que no ha pogut sentar-se perquè no ha tingut lloc on estar sentada i, com he dit, un orgull poder fer-ho un any més. El Misteri del Nadal demostra així la força d'una tradició construïda des de l'esforç col·lectiu i el compromís cultural de Montcada. I ja se preparen per a la Setmana Santa. Quan passen els Nadals ja se fiquem amb els assajos de Setmana Santa, preparar el cartel, el vídeo promocional, assajar, tot. Amb esta gran acollida, Montcada tanca una jornada nadalenca carregada d'emoció, tradició i participació ciutadana, reafirmant el misteri com un dels grans referents culturals del municipi.